és l'alcalde d'una ciutat, com és en aquest cas Badalona, una alcaldessa que fa un any que és a l'alcaldia i que, vaja, ha representat un canvi important. Com podem fer un balanç i com podem tirar endavant uns pressupostos havent d'estar negociant? Que, per cert, els vam poder aprovar i, com molt es deia, és una eina importantíssima perquè és on pots marcar ja el model de ciutat que busques i quines prioritats... Els pressupostos més socials de Badalona, nosaltres hem pogut fer un augment molt gran en polítiques socials, és una cosa ja tangible, concreta, que la concretes en el pressupost. Sí, penso que fas una pregunta molt adient perquè potser moltes persones, quan just avui és l'any del resultat de les eleccions i per la manera com es va configurar el govern, que va ser el 13 de juny, la configuració tan plural i en minoria, hi havia moltes persones que pensaven que seria un govern que no es consolidaria i precisament el que hem pogut demostrar aquest any és que som un govern molt consolidat, molt cohesionat, molt transversal, amb una capacitat molt gran de tirar endavant model de ciutat, decisions importants per la ciutat. I penso que aquesta és una de les bones notícies d'aquest any de govern. També com s'ha projectat la ciutat en positiu, ha passat de ser una mica la ciutat que es projectaven els platós com una ciutat d'estridències i lligada a conflictes, de convivència, i en canvi nosaltres estem projectant-la com a la ciutat dels drets, una ciutat que avança en positiu, amb molta il·lusió i amb moltes ganes de recuperar l'espai que li toca a una ciutat com la nostra, tercera ciutat en nombre d'habitants i tot l'eix Besòs d'on formem part, que s'ha de posicionar en el país, perquè en clau també d'aquest equilibri, aquest projecte de país que hi ha, que volem que sigui socialment just i que vol dir això també que territorialment s'han de subsanar alguns desequilibris que tenim. I una ciutat que potser sap aprofitar els contrastos, que s'ha demostrat també una ciutat d'acollida. Ara que parlàvem de tota la gent nouvinguda quan s'instal·len en els diferents municipis, Badalona, això és un dels aspectes que treballa i ha hagut de treballar sempre molt. Precisament, és una gran ciutat d'acollida. Que té molta tradició, té molta gent de socarrel. Molta tradició, la majoria de la seva població és vinguda d'arreu, o bé de diferents parts de l'Estat, de diferents parts d'Europa, del món, moltíssima població i que té, precisament per això posava en valor aquesta projecció en positiu d'aquesta part d'acollida perquè és el que fa pròpia a la ciutat, aquest patrimoni que té associatiu i d'acollida i de saber incorporar i de fer un projecte cohesionat conjunt, i per això també ens escandalitza i ens avergonyeix el tracte que fa Europa del tema dels refugiats, i som una de les ciutats que ens hem també mogut per protestar contra aquestes polítiques europees i per posicionar-nos també a oferir-nos des dels municipis, com altres municipis, per estendre la mà cap a les persones refugiades. Com es viu en un ajuntament l'equilibri amb aquesta justesa de regidors i d'entendre's uns i altres? Com ha anat aquest primer any? Bé. A més dels pressupostos, allò amb altres aspectes, amb altres decisions que s'hagin hagut de prendre? S'ha de buscar molt el consens, s'ha de treballar molt la transversalitat, sobretot nosaltres treballem molt com a govern, treballem molt des del projecte, des del sentit de ciutat, des de buscar el bé comú i gens des del partidisme. Vull dir que aquesta idea que si avui som perquè nosaltres mateixos guanyem Badalona en Comú, no som coalició de partits, som una formació de consens ciutadà, però sí que hem rebut el suport de partits ben diversos i després estem en minoria amb dos partits més, amb Esquerra Republicana Avancem Més i amb Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa. Per tant, vist de fora, si tu mires des d'una òptica partidista o des d'una cultura molt partidista, sembla que, ui, quina diversitat, que difícil que ha de ser de... Quin garbuix. Però si tu treballes des d'una òptica diferent, d'una política diferent, que per això estic jo no vinc de la política, jo no vinc de partits, jo no soc una persona de cultura de partits polítics i justament he entrat a la institució venint del carrer, i des del treball associatiu, precisament perquè crec que en aquesta una nova manera de fer política
en què no està tan basada en el partidisme, sinó en l'equilibri de partits, sinó en uns objectius que posen, en uns objectius que tots fem pinya per tirar-los endavant i que, evidentment, que hem de negociar i hem de tenir en compte, perquè nosaltres som minoria, però tenim una governabilitat possible, l'estem fent possible i s'està veient perquè tenim el pressupost aprovat, tenim les ordenances aprovades i anem tirant endavant. Isabel. També, ja que parlàvem d'ordenances i de qüestions aprovades, fa poc es va tancar l'exercici del 2015 i el deute ha baixat considerablement. S'ha aconseguit un deute, crec, el millor dels últims 20 anys. Què ha fet l'Ajuntament de Badalona per aconseguir això? Que jo crec que molts altres municipis ho voldran saber. Bé, en principi hi ha coses que venen també donades d'un cúmul de coses que han passat. Les coses, quan comences, no tot ho trobes sencer de cap i de nou, sinó que heretes una feina anterior i unes circumstàncies anteriors, però en tot cas sí que nosaltres hem posat un èmfasi en aquests moments. A Badalona ja no està intervingut l'Ajuntament i la negociació amb les entitats bancàries, els crèdits es poden negociar. Afortunadament ja no estem subjectes a l'esclavatge econòmic, el que va comportar els crèdits ICO, que com sabeu van ser uns crèdits que malgrat haver estat finançats amb diner públic es havien de pagar amb un índex molt alt d'interessos i això marcava per d'alguna manera, com tots els municipis, no ens podem extreure de les condicions que posa l'Estat, que, com sabeu, ens deixa a tots en unes condicions terribles de finançament. Som les entitats municipals, som els que hem de donar resposta a l'emergència immediata, a les realitats que tenim el dia a dia al carrer, i, en canvi, som les organitzacions, les administracions, amb menys capacitat per decidir i amb menys capacitat econòmica. I aquí, diguem, les lleis del Partit Popular actualment vigents ens han dificultat moltíssim la feina. I aquí sí que, esclar, hi ha actituds, diríem, diferents, de si ets un ajuntament que acceptes les instruccions que venen de l'Estat i les vols complir i no t'importa haver de retallar enormement la despesa social, o si busques mans i mànigues, com hem fet nosaltres, per revertir al màxim la situació i poder, evidentment, partint de coses que ens les trobem donades, com aquesta que et deia, que ja no estem intervinguts, i que la negociació amb les entitats bancàries s'ha pogut fer amb uns crèdits molt baixos i això ens ha ajudat. Us ha obert la porta. Dolors? Bé, jo poca cosa tinc a afegir, sinó voldria dir, perquè parteixo d'una base, que ajudar un alcalde, en aquest cas una alcaldessa, és ajudar tot un poble. I jo sempre, des de la meva pròpia activitat política, quan he tingut la possibilitat d'estar o tenir el meu partit que ha estat en el govern de l'Estat, etc., d'ajudar i col·laborar amb tots aquells alcaldes, siguin del color que siguin, per aquesta premissa que li deia, que ajudar una alcaldessa o un alcalde és ajudar tot un poble. Vostè ha dit que ha treballat i s'ha basat en el consens, la transversalitat, i és evident, quan no hi ha unes majories, s'ha de treballar amb aquest consens i aquesta transversalitat. I crec, i li vaig a dir, que el suport d'aquestes lleis que vostè, amb una pinzellada, ha criticat del Partit Popular, en molts municipis ha sigut beneficiós i ha sigut beneficiós per molta gent que tenia factures pendents en molts municipis per tal que poguessin cobrar del programa que es va establir. És evident que ha sigut positiu. Però també li haig de dir que aquells alcaldes, en aquest cas vostè mateixa que ara explicava, que s'ha pogut refinançar el seu municipi, el seu ajuntament, com les petites i mitjanes empreses que refinancien els seus deutes en uns moments que els bancs, la banca, s'ha posat a disposició de petites i mitjanes empreses, en aquest cas d'ajuntaments, i s'ha pogut refinançar a uns crèdits més baixos o uns
llacs aplaçaments, per dir-ho d'una manera, per tal d'establir aquestes prioritats que vostè molt bé explicava. És evident que jo internament, i com vostè comprendrà, no conec exactament les finances, aquesta intervenció que vostè explicava del seu ajuntament, però sí crec que amb voluntat, i moltes vegades no solament d'una sola força política com la seva, encara que no sigui una força política, però que a través d'una eina democràtica vostè ha arribat a l'Ajuntament, doncs amb aquest consens i aquesta transversalitat tothom pot ajudar a empènyer, per dir-ho d'una manera, a tirar endavant un projecte, en aquest cas municipal, pel bé de tothom. En tot cas, sí que m'agradaria dir-li dues coses en aquest sentit. Una és que sí que és cert que les lleis, vostè diu que se'ns vol ajudar els alcaldes, perquè és on tenim realment les persones i la realitat, però justament en aquests moments la política que està fent el seu partit ens està traient eines que ens han sigut molt útils i que això ens està perjudicant molt. Estic parlant, per exemple, de lleis que tenia lleis que el Parlament havia aprovat, que eren eines importantíssimes per fer política municipal. Parlo de la llei d'Igualtat, parlo de la llei 24/2015, que ens ha ajudat tantes famílies pel seu dret a l'habitatge i a aturar desnonaments i a negociar lloguers socials, i ens era una eina que ens ajudava moltíssim, no ens ho resolia tot, però era una eina molt important, i ha quedat suspesa. I aquí, és a dir, jo penso que quan l'Estat pren una sèrie de decisions, no sé si és conscient d'aquestes decisions portades a la realitat del carrer, que és el que tenen. I en tot cas, i lleis com la llei Mordassa mateix, que són lleis que portades en el dia a dia acaben portant més problemes moltes vegades que no solucions. Que les lleis és com un acordeó, que s'estiren i s'arronsen. I per tant, en funció dels alcaldes, o en aquest cas vostè mateixa, de saber utilitzar aquestes eines se'n pot treure més bon profit o menys bon profit. És evident que hi ha hagut polítiques socials que no sols han depengut del govern de l'Estat. Vostè parlava del tema dels desnonaments, però jo recordo com el conseller Santi Vila va estar a punt de vendre's tot un seguit, milers de vivendes socials, no sé si eren 1.800 vivendes socials al principi de l'altra legislatura, jo era diputada, que sonaven a vendre, i gràcies a una acció, en aquest cas del Partit Popular, al Parlament de Catalunya, i també, crec recordar, del Partit Socialista a Catalunya, aquestes vivendes no es van vendre, sinó que es va aconseguir que es poguessin facilitar a la vivenda social, al lloguer social. Vull dir que no tot és negatiu, també hi ha positiu. Recordi el FLA, recordi el pagament de les factures que hi havia en molts calaixos d'ajuntaments, jo no sé el seu, però que hi havia molts petits i mitjans empresaris que tenien piles de factures. El nostre Ajuntament, forats, això també, que abans volia dir-li també, que una de les coses que nosaltres hem fet també és prioritzar la feina, els problemes reals i solucions que poden beneficiar la vida, la qualitat de vida i els drets més bàsics de les persones, no tant com grans projectes faraònics, i volia recordar, són detalls, però que són importants perquè, ho dèiem ara quan presentàvem les festes de maig, potser perquè les festes de maig de l'any passat es van escaure tan juntes amb la campanya electoral, es van gastar uns diners que no es tenien en uns grans concerts i es va haver de fer una maniobra amb un forat, diríem, econòmic, amb una empresa de Badalona Municipal, una empresa de cultura, una empresa municipal de cultura. Amb aquestes coses s'ha de ser molt curós, nosaltres busquem ser molt curosos, però sí que crec que en aquest moment l'Estat estigui suspenent lleis tan importants que ens són tan útils en els municipis, penso que és una manca de responsabilitat i que s'hauria d'evitar. I això és un aspecte que vostè ha pogut viure durant aquest any, coses que es poden anar veient i que després es pateixen en pròpia pell, en aquest cas al front d'un ajuntament, que també un aprèn, deia, no vinc des de la vessant política, sinó des de la vessant social, i potser amb aquestes eleccions, aquestes darreres eleccions municipals, molts ajuntaments han vist com feien polítiques diferents o s'havien de buscar més o menys allò, altres sortides, altres vies per tirar... Exacte, jo hi afegiria una nova eina en el que deia la Dolors Sabater, l'alcaldessa. Fa 2 anys es va aprovar la llei de règim jurídic de les administracions locals, la que es coneix com a l'Lrsal,
A vegades les lleis, jo no sé exactament en quin sentit deia la Dolors Montserrat abans, que s'estiren i s'arronsen. Hi ha lleis que realment costa molt d'estirar-les, perquè realment el que et fan és privar-te de possibilitats d'actuar. I jo crec que aquesta és una de les grans males notícies o de les pitjors notícies que hem tingut en termes d'eines per valdre's des de les institucions públiques i justament des d'aquelles que són les que donen el primer cop de mà per afrontar les necessitats dels municipis. Ha passat més desapercebuda que altres lleis que probablement poden tenir una imatge més social. Nosaltres l'anomenem contínuament, eh? No, dic, des del punt de vista de l'opinió pública, probablement ha passat més desapercebuda. Qui està al peu del canó treballant-hi la nota a faltar, o la troba, diguem-ho així, com a obstacle cada dia a cada actuació. I acabo només amb una valoració, deies, fa un any avui, jo crec que aquestes últimes eleccions poden haver donat, i ara parlo pel cas de Badalona, i també haurà passat amb altres municipis, ha passat amb altres municipis, que ens han permès fer un exercici entre tots plegats, és els que ho heu viscut i ho practiqueu cada dia, i la resta, que ho vivim i ho veiem, un exercici de normalitat amb un nou escenari que desconeixíem absolutament com gestionar-lo, perquè veníem d'una lògica de grans partits en la que podien permetre's el luxe molt negatiu d'ignorar-se els uns als altres. Ara la necessitat és d'entendre's i de fer aquest exercici d'entesa que és imprescindible en política. Doncs ha estat una conclusió interessant d'aquest primer any de mandat, en aquest cas parlant del cas de l'Ajuntament de Badalona. Li agraïm moltíssim que hagi estat avui aquí amb nosaltres per molts anys, en aquest primer aniversari. En parlarem en altres ocasions.